Hola, benvinguts a aquest canal. Doncs avui us porto el que és el Girona Temps de Flors. No fa un dia gaire afortunat, però bueno, així el que ha passat és que com que es va inaugurar la setmana passada, doncs així encara les col·lectes estaran més maques. Però res, us fem una passejada. Fins ara, adeu! Y lo que hacen estas tanques a veces tipo en bolillos, hacen esto, los bolillos. ¿Qué tira? Bon, ça fait... Et la rue. Nosaltres no vam haver un pati de l'ou. Nos da tiempo de entrar. Però tens zoom, eh?
Bé, doncs això ha sigut una passejada per Girona Temps de Flors del 2012. Fins aviat, adeu!